Etapa 1, Sant Feliu de Guíxols, Girona. Evidentment, 42 quilòmetres, no podem començar l'ultraclim marató. Per davant tenim gairebé 300 quilòmetres, 295. Comença de manera èpica, eh? Plovent a tope. No plou, no, perdona. Dilúvia. Dilúvia. Però bueno, a partir d'aquí ja suposo que tot anirà millor. Som optimistes i ens fem un lliure. I tenim moltes ganes de començar. Ultraclim marató, primera etapa. Diumenge 13 de maig. Del mar cap a la ciutat de Girona, al Parc de la Devesa. Ja explica'ls a aquesta gent el que són les vies braves i tot això un moment. Sí, res, que amb això no en farem pas prou, perquè cada segon 200 quilos de plàstic es llencen al mar o al món. Cada segon. O sigui que això és un gest que ens serveix per conscienciar, però no acabaríem mai si tots ens hi poséssim a l'hora. O sigui que el que hem de fer és deixar d'embrutar. Entremig, què ens trobarem? Ens trobarem diversos punts d'accions de neteja, gràcies a diverses col·laboracions. Com no sabem a quin ritme iran, però intentarem arribar a caçar. Fins a caçar, segur. Sí. Molt bona la idea aquesta de barrejar l'esport amb el medi ambient. Conclusió d'aquests primers 15 quilòmetres és algo que em fa estar una mica trista, perquè bàsicament són gels i productes de corredors o ciclistes, que se suposa que són esportistes i que, bueno, gaudeixen de la natura, i és el material més comú que hem trobat a aquests 15 quilòmetres. Una mica trist, eh? Perquè són els que gaudeixen de tot això que hem passat i van tirant. Ja no us expliquem de la carretera, el que es veu des d'aquí, però bueno. Som aquí a Quart, que estem esperant que arribin l'Albert i la Nicole. Sembla que el cel es comença a obrir una miqueta cap a Girona i esperem, doncs, que com a mínim aquest últim tros que falta fins a Girona el podem fer en millors condicions que les que hem anat trobant fins a arribar aquí. Bé, falten res, pocs minuts perquè arribin, perquè fa 5 minuts acaben de passar per Llambilles, per tant estan a punt d'arribar. He trobat un mitjó. Molt bé. Que només volia córrer els primers 10 quilòmetres i l'hem enredat per córrer fins a Girona. I a més a més ens ha enganxat la pluja a tope. Però jo us he de dir una cosa, que dona gust patir una mica, però no patir perquè competim, no patir només perquè ens anem a passar bé. Patir per fer una cosa per un propòsit. Allà on hi ha cotxes o s'acosta més la gent és on en trots més, però la via verda en general està prou neta i hi ha prou respecte ambiental, però tot i així déu-n'hi-do el que hem recollit, força cosa. Un repte molt xulo, esport, natura, una bona ploguda, sol, fred, solet, fantàstic. Un bon matí dedicat a la natura, al medi ambient i a fer esport. Avui doncs hem vingut 4 participants a fer la Clim Marathon i ha sigut estupendo. Està 6 setmanes allà hospitalitzat i finalment s'ha recuperat al 100% i per tant avui tindrem el plaer d'alliberar-lo. Ets lliure, nano!